Esas fueron sus últimas palabras antes de morir. ¡Rock y violencia! ¡Rock y violencia! Dilluns de qualsevol setmana. Maria, després de 10 hores de treball en l'hotel, torna cap a casa, es dorm i té un accident, mort en itinerari. Dimarts, tant se val de quin mes, dona igual, una altra setmana, dimarts. Manel estava conduint el seu camió. Diguin el que diguin els tacòmetres i l'empresa, estava fart de fer hores al volant. Accident de camió i per la vida. Dimecres. Dona igual de quan, dimecres. Joan està asfaltant una carretera en Andalusia en 40 graus a la sombra i es mor d'un cop de calor. No passa res. Dijous. Joana i Antonio estan treballant en una obra. Se li cau la paret damunt, 2 més al sac. Los años, pasa tu vida, pasan los meses, pasan tus días, pasan las horas, también tus minutos. Este puede ser tu último segundo. Historia triste. Divendres. Per sort, la setmana està acabant, però no us preocupeu que comença una altra. Això és cada setmana igual. El divendres Andreu està treballant en la prova d'un remolcador i el cap, l'estatge se trenca. El parteix per la meitat. No passa res. Una mañana muy temprano de tus sueños despertarás, no lo sabrás, ese es tu día. I la sangria continua a tots els sectors. No se salva pràcticament ningú. Alejandro és cambrer. Atravessa la carretera, atravessa el carrer per servir a una taula, va despistat i va cansat i un cotxe l'atropella. Per la vida. Ja estem a dissabte. I així podríem continuar fins a omplir la plaça. Podríem omplir aquesta plaça i encara més. De les morts que cada any, darrere dia, darrere setmana, anem deixant la classe treballadora. És importantíssim que tothom sigui conscient d'això, perquè aquí
ens deixem tot. En el treball hi ha persones que estan perdent tot, ho perden tot. I ho perden també els seus familiars i els seus amics, que perden pares, fills, germans, germanes, en pos del benefici empresarial. Aquí, companys i companyes, seguirem des de la CGT exigint que no poden haver més morts en el treball, que ja tenen que parar els accidents laborals i que la precarietat mata. La precarietat mata. Terrorismo patronal. Terrorisme patronal. Terrorismo patronal.